El cos humà és un organisme increïblement complex i fascinant. Aquí tens algunes dades curioses sobre el cos humà que poden sorprendre. El cervell humà és l'òrgan més complex del cos i té aproximadament 86.000 milions de neurones. És responsable de les funcions cognitives, l'aprenentatge, la memòria i moltes altres funcions vitals. El cor humà batega aproximadament 100.000 cops al dia i propulsa la sang a través de més de 96.500 quilòmetres de vasos sanguinis. Els ossos humans són més forts que el ferro. L'os de fèmur, per exemple, és més resistent que el mateix volum de formigó. La pell és l'òrgan més gran del cos humà. Té una superfície mitjana de 2 metres quadrats i protegeix el cos de les infeccions, controla la temperatura i ajuda a regular la hidratació. Els adults humans tenen aproximadament 206 ossos en el cosinus, però quan som nadons, tenim més de 270 ossos. Amb el temps, alguns ossos es fusionen per formar ossos més grans i resistents. Els ulls humans poden distingir fins a 10 milions de colors diferents. Aquesta increïble capacitat de percepció del color es deu als milions de cèl·lules especialitzades anomenades conus que tenim a la retina. Els humans som els millors corredors de resistència en el regne animal. La nostra capacitat de termorregulació, l'eficiència energètica i la nostra estructura òssia ens fan especialment adequats per córrer llargues distàncies. Els adults respiren aproximadament 22.000 vegades al dia i inhalem al voltant de 11.000 litres d'aire diàriament. El sistema circulatori humà bombeja uns 7.500 litres de sang al dia a través dels vasos sanguinis, el que equival a recórrer una distància de 19.000 quilòmetres. Els muscles més forts del cos humà són els músculs masseters, situats a la mandíbula, que permeten mastegar i mossegar amb força. Aquestes dades curioses són només una petita mostra de la meravellosa complexitat del cos humà. Cada part del nostre organisme té un paper essencial en el funcionament i la supervivència dels éssers humans.